Joan, què fas aquí? Vinc per fer el relleu. Relleu? Quin relleu? Ah, pares al Cinemark. He trobat el meu hereu. Vols dir el teu substitut? Mira, ja ve. Ei, és aquí el festival? No, és allà a l'auditori. Vés-hi de seguida, de pressa. Aquí tens els curs d'aquest any. Joan, tu no vens? No, jo em quedo aquí amb la Mar. Oi, reina? Ei, és aquí el festival? És a l'auditori. Veus el de la moto? Segueix-lo. Que no vas amb ella? No, perquè ella corre més a peu que jo amb la moto. Espot 11, 1, 2, 3. Joan, què fas aquí? Estic esperant el meu relleu. Tots els cabells te tapen, eh? Tu, perquè amb ell el veig perfecte i a tu només veig una cabellera. Ja. No dius tu? Perdona, sí. Ah, vale, tornem-hi. Ei, és aquí el festival? Sí, El que has fet abans? sí. Això? És aquí el festival? No, és cap allà. Vale. Vale. I tires. I tiro. Vinga, va, tornem-hi. Vale, bona. Molt bé.